Només es poden escriure 20 paraules. Només 20? Però això és molt poc. Per això és important que sàpigues el que vols. Què vols? Doncs vull una noia d'uns 20 i pocs anys que no sigui paranoica, ni depressiva, ni tingui manies, ni neurosis, ni fòbies, amb experiència, que sàpiga cuinar, planxar i, si pot ser, que faci bricolatge. Dues coses. Primera, això són 34 paraules. I segona, existeix algú així? Has de ser més concreta. Està bé, doncs el més important és que arribi l'hora. El més important és que sigui puntual. Jo penso que el més important és que tingui poca gana. Però què té a veure això? Què vols, que ens vull dir la nevera? Ai, Neu, per favor. Ja ho tinc. Busco noia jove, senzilla, puntual, amb bon tracte amb els nens i amb molt poca gana per fer de cangur. 20 paraules exactes. Impressionada, oi? No, no m'agrada. És massa genèric, no. Tens raó. Potser hauríem de demanar que ens expliquessin alguna cosa. Sí, que ens expliquin els seus problemes, per variar. Un conte infantil. Un conte infantil? Ja ho tinc. Es busca noia per fer de cangur. Interessades, enviar un conte infantil a través de la web Cam. 18. Fins i tot en sobren dues paraules. I afegeixo algú més. Posa... Oh, noi. Fet i enviat. Perdoni, és que això estava fluix. Fluix? No estava fluix. Simplement ha servit per demostrar-nos la seva incapacitat per resoldre problemes. S'ha comprovat d'una manera diàfana i clara que no és apta. Tirat un pet? És clar que no. Llavors vol dir que me l'he tirat jo? No volia dir no això. No em vulgui enredar, si no ha sigut vostè, vol dir que ha sigut jo? No! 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 Ha sigut ell. Jo? Perfecte! Ha demostrat d'una manera diàfana i clara que no pot suportar la pressió i acaba donant la culpa de la seva incapacitat als seus companys. No és el candidat més ideal per aquell lloc de treball. No apte! Bona tarda, senyor! He vist en el seu currículum que vostè va ser el primer de la seva promoció. Deuria estudiar molt, oi? Sí, sí. Tenia poc temps per sortir amb els amics. Bé, era difícil de... Per què li costava tant de fer amics? No és això el que jo volia dir, eh? I la seva nòvia el va deixar per aquest motiu, clar. No em va deixar per aquest motiu. A més, jo no tinc nòvia. No? No té nòvia. No. És gay.
No, no sóc gay. M'ho pot dir amb tota llibertat? No discriminem ningú per ser gay. Però és que jo no sóc gay. No té amics, s'enfada amb facilitat i té prejudicis respecte a les minories. Ha demostrat d'una manera diàfana i clara que no és apte. Aquest tio li deu passar una de grossa per fer-los unes proves tan boges. Segons el nostre client, que és el cap d'aquesta empresa de selecció de personal, les proves estan perfectes. Són les estandarditzades. La del POM, la del PET, la del GAY... Estandarditzades per anar a fer de què? De mariner? Em sembla que són proves per una feina de grau mitjà. Mitjà? Això és el de menys. El cas és esbrinar per què aquest entrevistador porta 2 mesos sense escollir cap candidat. I a més ho hem de fer sense que ell se n'adoni. Així que he pensat que el millor serà infiltrar-nos com a candidats en una d'aquestes entrevistes de feina. Hola, quina passada! Missió impossible! Tan, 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 tan. I això no és tot! Tenim el hàndicap de que haurem de passar les mateixes proves que tots els altres candidats. No tindrem privilegis. Qui s'apunta amb mi? Jo. Qui s'apunta amb mi? Jo! Né o no? Qui s'apunta amb mi? Ara el que molaria és que la Cinta s'autodestruís, explotés el gabinet i quedéssim tots mutilats. Potser no molaria tant. Filla de puta. Cabrona. Mamona. Xupa-me-la. Mala puta i tocadora de collons. I després hi ha els més fluixos. Estúpida. Gilipolles. Imbècil. Idiota. Que et moqui la iaia. Això m'ho he de sentir dir cada dia no sé quantes vegades, quan poso multes als que no porten el tiquet a la zona blava. Abans d'agafar la feina ja m'ho van dir. I que m'ho prengués amb calma, però... una mica m'afecta. Una mica tocada sí que arribo a casa després que et diguin tantes coses. Els tres porquets. És l'únic conte infantil que em sé de memòria. A veure, una vegada eren 3 porquets que tenien una casa de fusta, l'altra una casa de palla i el tercer era de mirra? Bé, no ho sé. El cas és que hi havia un llop, d'això sí que n'estic segura. I el llop va bufar. No sé exactament com va anar, però les cases van quedar fetes pols i el llop es va engruspir als porcs. Em sembla. És dolentíssim explicar en comptes. Però se la veu bona persona, no? Bona persona? Se suposa que aquesta tia ha de cuidar del teu fill. S'ha de ser més exigent, no n'hi ha prou amb ser bona persona. Però es veu sincera i pacífica. Pacífica? No te n'adones de quin conte acaba d'explicar? Els 3 porquets. I què? I què? Tu no coneixes la història de la cangur i el porquet? No. Un dia una parella van sortir a sopar i van deixar el seu fill amb una cangur. A mig sopar la mare es va aixecar a trucar a la cangur i li va preguntar: com es troba el meu nen? I la cangur va i li respon: quin nen? El porquet fa mitja hora que s'està rostint al forn. Oh! I també hi ha un moment en el qual els porquets es canviaven de casa. Això m'ho he deixat abans. Porca! Assassina! Quin és el teu defecte principal? Falta de puntualitat. Ah! Hauries d'haver dit que t'encaparres massa en la feina. És una virtut camuflada de defecte. T'agafo... lodo! Ara em toca a mi. Amb quin animal t'identifiques més? Merda, aquesta no sabia. Em sembla que et quedaràs sense pernil i té molt bona pinta. El tigre, perquè sempre estic alerta. La formiga. Demostres que no tens pressa, però de retruc que mai perds el ritme. Quina merda de conclusions. Això és relatiu. Les entrevistes de feina són una pèrdua de temps. Em toca i escullo prova física. Si trobessis un maó a la taula i l'entrevistador et digués tira'l per la finestra, què faries? Aquesta està xupada. M'acostaria a la finestra. L'obriria. Estaria a punt de llançar-lo, però a l'últim moment argumentaria que no ho faig perquè hi ha gent al carrer i algú podria sortir-ne ferit. D'aquesta manera demostro que accepto les ordres, però que a la vegada tinc criteri. Em menjo la teva gamba. Això sona una mica fort, no? Ai, per favor. Continua. No, no,
Que jugo més al joc absurd aquest de l'estrim menjar. Quan m'has agafat les anxoves no ho trobaves tan absurd, eh? Però ara no em vull morir de gana. Va, fem una cosa. Ens juguem tota l'amanida una sola pregunta. Però contestem tots dos alhora, d'acord? D'acord. Prova de significació. Què et sembla? Perfecte. Què faries si tot just arribar l'entrevistador et digués que li donis una bufetada? Avui passaràs ganeta. Aquest conte l'he escrit jo mateix. Es titula Roger a l'illa deserta. I està basat en experiències personals. Jo em dic Roger. Fa anys, molts anys, estava el Roger fumant tranquil·lament un porro en una illa deserta, pensant com podria sortir d'allà. Llavors, va decidir beure 3 ampolles de whisky per poder ficar missatges dintre. Però com que anava tan fumat i tan begut, en lloc de ficar els missatges, va ficar les pàgines centrals d'un penthouse. Però aquest conte és fastigós. Fa apologia de les drogues, de l'alcohol i a més és sexista. Sembla que hauré d'anar molt alerta si no vull que el meu fill acabi en mans de segons qui. Que vull saber com acaba el conte. Està tot ben interessant. Estàs bé? Sembla que hauria d'anar al lavabo. Saps bé, sí? Sí, home, i si ve mentre estic al lavabo, què? Fa 2 hores que esperem, no crec que vinguin en els 2 minuts que estaràs al lavabo. I si et criden, els dic que ara mateix tornes. Ja. Mira, mira, no, gràcies, eh? Ja la conec, la gent com tu, molt, molt amable, sí. I després t'han fotut la feina, eh? Quina bogeria, tot això. Estic a la posició correcta. Sí? Estàs perfecta. Cames sense creuar, mans relaxades, mirades sense fixar-la i esquena recta. Què et trobes bé? Estic a punt de fer una crisi d'ansietat. Tranquil·la, dona, només és una prova estúpida. Sí, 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 tens raó. Saps, em passa una cosa estranya. Et veig... Ara riuràs, eh? Però et veig com un enemic. És curiós, eh? Sí, molt curiós. Però jo també et veig com una enemiga. Ah, sí? La prova és la prova! No l'agafem! No l'agafem, no és el nostre telèfon! Si l'agafem, demostrarem que som uns tafaners! No. El que hem de fer és avisar ràpidament algú. Així demostrarem que no som uns tafaners, però a la vegada que tenim iniciativa i empenta, no? Collons! Digui'm! Com diu? Dic que una trucada perduda pot significar milions de pèrdues per una empresa. Podria ser un contracte milionari. Podria ser per informar de l'incendi d'un reactor. Trucada perduda és igual a pèrdua. Vostès dos, per exemple, han perdut aquesta feina. Vostè potser l'aconsegueix. Ai, per què no l'he agafat? I que, a més, parla de la importància de la infantesa. Però, amb el vostre permís, el relataré en anglès perquè crec que és important que els nens aprenguin idiomes des de ben petitons. The boy who never grew up. This is the story of Peter Pan. A boy who never grew up, but ran away to live in the Neverland when he was small. La meva mare sempre em llegia aquest conte. I després jo deixava la finestra oberta perquè el Peter Pan pogués entrar en els meus somnis i em portés a Neverland. Aquesta noia m'encanta, Neo. Em sembla que hem trobat la candidata ideal. Fase prèvia superada. Qui deu ser el Peter Pan aquest? Sonem de personatge de rol. L'altre dia estava amb el meu nòvio fent...
fent-ho. I a plena voràgine, ell va i em diu... Marrana, més que marrana. I em va agradar. Tu creus que és normal anar a una entrevista de treball i que tot depengui d'una trucada? És clar que no és normal. Per això ens han encarregat el cas. Aquest tio està com un llum de ganxo. Ara mateix truco a l'agència de col·locació i els dic que renunciem al cas. Susa, tia, no t'ho has d'agafar així. Avui t'han dit que no a tu, i això sempre dol. Però tu t'has plantejat la de vegades que li han dit que no al Javi? Sempre és un consol. Ah, molt bé. M'has d'enfonsar a mi perquè ella s'animi. A més, aquest home pateix un trastorn bipolar. Té alternança de fases depressives en les quals diu que ningú és apte per la feina i fases maníaques en les que els hi fa fer proves sense sentit. I per això ha preferit el Javi? No! M'ha preferit perquè ha salvat milers de vides en un incendi i a més hi ha aconseguit un contracte milionari. Ja l'agafo jo, que ja sabem que tu i els telèfons no... Digui'm. Martes el Neo, diu, no sé què d'un aspirant que t'està esperant a casa teva. Doncs digue-li que la facis parar a la cuina fins que jo arribi. I la faràs esperar mitja hora? Doncs sí, vull veure com reacciona. És que m'encanta això d'entrevista personal, perquè pot ser molt cruel. Tens una excusa molt bona per ser-ho. Portem 5 minuts en silenci. Passa alguna cosa? No, és clar que no. Que et molesta el silenci? No, el cine m'agrada. Pots canviar-li els bolquers al Nino? Ah, sí. Ui, li ha caigut el cap. Hauria estat trencat. I ja està? Perdó? Què passaria si li caigués el cap al meu nen? També continuaries posant-li els bolquers? O intentaries arreglar-lo? O amagaries el cap a sota el sofà? O vindries a explicar-m'ho, no sé? Si el cap del seu fill se separés quan jo li canvies els bolquers? Sí, sí. El seu fill és desmuntable? T'has tirat un pet? Un pet, jo no. No m'enganyis, t'has tirat un pet. O vols dir que me l'he tirat jo? No, si no era un pet, era aquest noi que ha fet un soroll amb la boca. Per cert, aquest noi viu aquí? Eh? Sí. Qui més hi viu? Doncs ningú més, el nen, el Neo i jo. A quina hora esmorzen, dinen i sopen? És que treballem les 24 hores i no tenim un horari gaire normal. Tenen algun tipus d'animal? No. Jo tinc una iguana. Tu tens una iguana? Sí, però no fa nosa. Tu ni te n'havies adonat. Quina mena d'educació vol que rebi el seu fill? Educació? A què es refereix? Vol que faci de substituta de vostè? Vol que faci de mestre d'ell? Vol que faci d'amiga? Aquesta la sabia, eh? Aquesta la sabia. Em pots repetir les 3 opcions? Realment creu que està preparada per tenir una cangur? Preparada bé, jo. Em sembla que no és la persona idònia per comptar amb els meus serveis. Ho sento, no ha passat la prova de preselecció. Que havia d'acusar la de lesbiana. És que m'he despistat. Tenen raó. Ara surto a treballar i penso, a veure si algú em diu un nou insult. I els de sempre ja no m'afecten. La cosa funciona. El que passa és que de nous n'hi ha pocs. Ahir estava posant una multa a una senyora i va i em diu, socialista més que socialista. I no sé si era... un insult o què era? Socialista? Vostès què creuen? Hola. Què he fet amb el pom? On l'ha amagat? L'he arreglat. Vaja. Segui. Gràcies. Veig que en el seu currículum s'ha tirat un pet. Sí, ho sento, és que tinc gasos. Què deia del meu currículum? S'ha tirat un pet i m'ho diu així, com si res. Vostè m'ha demanat, oi? Doncs jo li responc. Bé.
Veig en el seu currículum que vostè va acabar la carrera en 5 anys. Això és molt poc temps per estar amb els amics, oi? Sí. Ah, o sigui que tenia dificultats per fer amics. Una mica sí. Llavors li costa fer amics. Sí, ja li ho he dit. I la seva nòvia el va deixar per aquest motiu? Crec que sí, o potser és perquè sóc gay. Vostè és... gay? Com? Com? Ho sóc, així de senzill. Ah. Què és un problema? Si és un problema, puc anar a posar una denúncia ara mateix. No, és clar que no és un problema. Està segur? Hi ha llocs que ens discriminen. No és un problema! Molt bé. Així la feina és meva? Encara no. Qui hi veu, aquí? Em sap greu, Antònia. Sí, haurem de deixar-ho córrer. No, és que encara no he trobat cangur. Sí, quedem un altre dia. A mi també em fa molta il·lusió veure't. Vinga, un petó. Adéu. Fa temps, molt de temps, en un país molt llunyà, hi havia una princesa molt maca que tenia un problema. Llavors un príncep, bastant normalet, va decidir ajudar-la. I va lluitar contra dracs i monstres de 7 caps i guardianes imperiales i Freddy Krueger. I m'agradaria fer de cangur del teu fill. Jo sé que el conte no és molt bo, però a mi de petit m'agraden molt els contes de prínceps. Em pots fer la prova que vulguis. Potser la millor prova de totes és la confiança. I l'última, què hi veu aquí? Veig algú que no s'acaba de decidir i que busca excuses per no haver de prendre una decisió. Tot això era... Sí. També veig un home que per alguna raó que desconec s'ho passa bé putejant a la gent, humiliant-los i fent-los patir. Putejant, és clar! Perquè decidís molt fàcil, oi? Jo no he dit això. Molt bé. Quina taca li agrada més? Què vol dir? Quina taca li agrada més de les dues? Són semblants, oi? Quina li fa més el pes? La de l'esquerra, em sembla. Li sembla? Dubte! I només són taques. Però i si en lloc de ser taquetes fossin persones, persones que s'assemblessin molt, seria més difícil, oi? Sí, seria més difícil de decidir. I si fossin un home que treballa molt, que es desviu per la seva família? I l'altre un monitor d'aeròbic que fa el papallona tot el dia? A qui escolliria vostè? A qui? Per qui es va decidir la seva dona? Per l'imbècil de l'aeròbic, per qui si no? No ve a buscar feina, oi? Vostè és un professional dels tests. Me n'he duet de seguida. L'ha enviat el meu jefe. I què li dirà? Què decidirà? Penso que vostè és un cabró que no té cap excusa per fer patir tantes persones per unes banyes mal portades. Crec, d'una manera clara i diàfana, que no és la persona adequada per aquesta feina. No apte. No apte. Imagina't, Luke Skywalker. Vum. Al final del conte es troba amb Darth Vader. Vum. Vum. I descobreix que és el seu pare. Increïble, el seu pare. Llavors ha de prendre la decisió més important de la seva vida. Mata el seu pare o s'alia amb ell. I al final decideix matar-lo. Brutal, oi? Ah.